Primer es va interessar pel cinema, va ser model en tallers d'alta costura a París, actor de teatre, ballarí i coreògraf. Però no va ser fins al 2001 quan es va llançar com a grafista i especialista en retoc d'imatge. Llavors va començar a treballar en el que és ara el seu estil. Cossos en suspensió, objectes levitant, ambients surrealistes i onírics. J'aime le surréalisme. M'agrada el surrealisme, però amb una visió realista. M'agraden les imatges fortes. Quan passa alguna cosa en una fotografia ens adonem una mica del món on vivim. I és per això que treballo molt. De fet, en aquests tipus de treballs centrats en la levitació. Així, les seves fotografies combinen els cossos en suspensió amb entorns coneguts com poden ser els carrers d'una ciutat. Allà el temps s'atura i els somnis es mesclen amb la realitat. Però per crear aquesta il·lusió li calen moltes hores dedicades a la producció del fotomuntatge final. A nivell de tècnica és molt particular perquè cada fotografia està formada de moltes fotografies diferents. Pot haver-hi fins a 17 fotografies diferents en una mateixa fotografia i a vegades els models es prenen per separat a l'estudi i després són incrustats a la fotografia. És un treball molt gran de postproducció. El món surrealista i que literalment no toca de peus a terra d'Aymeric Girodel s'estarà a la Galeria Artavistes fins a mitjans de gener.